Hola, sóc la Marta, estic estudiant el cicle de grau superior de 3D, animació i videojocs. Vaig triar aquests estudis perquè des de sempre que m'agraden molt els videojocs i hi va haver un videojoc que em va fer veure que jo realment el que volia fer era algo com això. Vale? El que més m'agrada dels videojocs és que jo puc triar tot el que fa el personatge. Jo puc triar si tu has de poder fer una cosa o has de poder fer una altra i ho puc programar, i això és el que més m'agrada. Amb aquests estudis doncs, m'imagino treballant en alguna empresa grossa com Ubisoft, com Social Point o amb algun tema de realitat virtual, m'encantaria. I sóc molt fan d'Ubisoft i ja està, no gaire res més.